que desapareixerà seràs tu! Impossible! Impossible, impossible! Que jo perdi? Jo, un ésser superior? No pot ser! No pot ser! No pot ser! Ah! Però com? Que en Fagino ha perdut. És la força de l'últim drac, el drac blau. Ah, era això l'experiment que deia en Rudolf? Al final, el drac blau s'ha despertat. Xiu! Xiu! He arribat a pensar que estava tot perdut. Però el drac blau ha demostrat que té una força terrible. Així potser sí que ens podrem enfrontar amb en Rudolf en igualtat de condicions. Xiu! Molt molt bé, sí senyor! Xiu! Xiu, estàs bé? Sí, més o menys. Però sembla com si de cop i volta m'hagués quedat sense forces. No m'estranya. Ha sigut sortir i lluitar de seguida sense haver-te entrenat gens. El cos se n'ha de ressentir per força. Xiu! Tal com està, s'haurà de passar un temps sense lluitar. Si ara ens ataqués un altre enemic... Vaja, tot i que ja s'ha despertat, encara no és capaç d'actuar lliurement. I puc anar jo, ara? Si ataquem ara, Rudolf, serà bufar i fer ampolles. M'agradaria venjar-me de la mort d'en Fagino. No, no fa falta. Però bé, hem de fer alguna cosa, no, Rudolf? Tens raó. Un judici. Un judici? Rudolf serà entos anant-se'n! Vinga, anem a buscar en Rudolf! Ah! Xiu! Xiu! Tal com està, no pot fer res! Té raó. Ara només has de pensar a recuperar-te, Xiu. Tots sabeu perfectament que no tenim temps per això. Xiu! Estàs bé? Xiu! És maro inútil! Tal com està, en Xiu no pot maro lluitar ara! Sí, l'únic que podem fer ara és esperar que es recuperi. Oh? Qui ha sigut? Aquest soroll! Què és això? Ara procedirem a jutjar els càrrecs que pesen sobre l'ésser superior, l'Otalas. Lota! Què vol dir tot això? Lota! Presenta't. Ésser superior, L'Otalas. Ésser superior L'Otalas. En relació a la decisió presa pel Consell d'eliminar la humanitat, has fet coses que ens han fet sospitar. Respecte a aquest tema, has pres alguna decisió contrària a la resolució del Consell? Contesta. Contesta. Però què maro passa? Podria ser una trampa.
Vosaltres hi teniu relació amb aquell ésser superior, oi que sí? Sí, sí que en tenim. La Lota és amiga meva. Així no vols contestar? Doncs llavors mira allò! D'aquí no gaire, quan hi hagi lluna nova, passarà una cosa molt interessant aquí. I això? Te n'has d'en recordar per força. És el que va passar al temple de Moira, a l'Aivac. En aquell moment li vas donar informació important en Noi, que ara és enemic nostre, i el vas posar al corrent de l'existència de més Moires. Lota-les! Contesta si ara aquests humans són aquí dalt. No ha sigut perquè tu els has guiat? Lota! Això no va bé. Segur que ara en Rudolf vol eliminar la Lota igual que va fer amb en Michael. Però per què? No són companys, ells. Segurament en Rudolf no li deu agradar alguna cosa que ha fet la Lota. Llavors han d'anar de seguida a salvar-la. Però en Shu encara... Shu! Tranquils, que estic bé. Ara em tornaré a fusionar amb el drac blau i aniré a... És una trampa. Ja no te'n recordes, manipulador d'ombra, Shu. Si ara ens precipitem, ens posem a lluitar i perdem. S'acabarà el món, no ho entens? Però si no hi anem, la Lota... Si ataquem tots alhora, potser encara la podrem salvar, la Lota. Però en Rudolf no el podrem vèncer. La humanitat desapareixerà. És això el que vol en Rudolf. Lota, què podem fer ara? Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo i vull les teves mans que em prenien suaus i grans. Les vull tenir un cop més.